seva igualtat d'oportunitats. Una llarga llista de propostes ja farcegen el programa electoral dels socialistes. El candidat a alcalde, Ramon Hurtado, en va destacar especialment una, la creació d'un fons de pobresa energètica. Tenim la sort doncs, que hi ha un regidor que no cobra el sou i el destina aquí, però això no sabrem si ho podrà fer un altre regidor que entri. Aleshores, el que no podem estar és esperant aquí. Hem de crear un fons de contenció pel que sigui, però això ha de ser consensuat entre tots. I si algú vol donar alguna part del sou, que la doni, però no podem estar expenses d'això. L'acte va servir per presentar els membres de la seva candidatura amb Glòria Pascual i Josep Quesada al segon i tercer lloc. I també agrair la tasca que ha fet l'exalcaldessa i regidora a l'Ajuntament de Cardedeu durant més de 20 anys, Montserrat Cots i també Isabel Borràs. Nosaltres ens hem trobat ara una feina feta que ens agradaria continuar igual i això no té preu, vull dir, això és un tresor. Aleshores, els trobarem a faltar, i tant que sí. Ramon Hurtado es va acompanyar de l'alcalde de Granollers, el socialista Josep Mayoral, i el regidor de La Roca, Miquel Estapé. Sobre els darrers esdeveniments de les candidatures a Cardedeu, la retirada del grup d'Entesa, integrat per alguns exmilitants socialistes, Hurtado va dir que són vots que creu que aniran a parar a Esquerra Republicana. En el moment que ens deixen i ja agafen la branca sobiranista, aquest vot ja el tenim perdut, vull dir, no hem perdut res més que el que havíem perdut fa 4 mesos. L'acte va acabar amb el repartiment de roses.